Quant temps fa que no enfiles Rambla baix sense un rumb fix? Va, quant fa? Quant fa que no entres a la teva catedral? Quant fa que no et perds pels carrers de la teva ciutat? Quant fa? Vine a passejar, a gaudir, a redescobrir, a emocionar-te i ja que hi ets... Som-hi? Vine a comprar. Generalitat de Catalunya.